doncs aquí estem davant del pavelló d'entrada. És un pavelló molt monumental perquè, bueno, ens volia mostrar una mica la riquesa que aquest senyor, Pau Gil, havia donat a la ciutat. L'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau és la primera parada del Tour del Laberint, una nova ruta guiada per Barcelona que pretén descentralitzar el turisme i repartir-lo pels 10 districtes de la ciutat. L'itinerari d'unes 3 hores i mitja de durada permet conèixer el districte d'Horta-Guinardó a través d'alguns dels seus atractius, com el Parc del Laberint, construït per voluntat de Joan Antoni Desvalls. Un senyor molt, molt interessat en la cultura i llavors li encantava la mitologia grega. I per això fa fer un laberint que té relació amb el laberint del Minotaure. I llavors per això hi ha aquí l'Ariadna i el Teseu. L'Ariadna li dona el capdell al Teseu perquè entri però no es perdi. És una iniciativa que sorgeix dels plans de turisme de districte de la ciutat, impulsats per l'Ajuntament, per tal de confeccionar un nou mapa turístic que posi en valor la identitat de cada barri. Si som capaços de que aquest més i millor turisme doncs el puguem redistribuir i aquest impacte doncs que econòmic positiu que genera el podem redistribuir arreu del territori, doncs per nosaltres creiem, per aquest govern creiem que sí és sostenible i és positiu que la ciutat doncs es posicioni amb aquests objectius. Noves propostes turístiques diferents, allunyades de les principals icones de Barcelona, que sobretot busquen atraure l'atenció del gran nombre de visitants repetidors. Si aconseguim donar resposta a el que el nostre visitant està esperant, en definitiva el que estarem fent és reforçar cada vegada més aquesta ciutat com a destinació de turisme urbà de referència. El districte de Sant Martí també ha inaugurat una nova ruta, la Ciutat Intel·ligent, que recorre la zona del Fòrum, la plaça de les Glòries o el Mercat dels Encants per mostrar la transformació urbana del 22@.